Bueno, bon dia a tots i a totes. Soc Imma Cunyat. Jo crec que tots els que esteu ací, ens sent bé? Sí. Bueno, s'ha de respirar un poquet. Bé, jo crec que sóc una persona que em conegueu tots els que esteu ací. Soc mestra i treballo a l'escola pública de Simat. Com ja havia comentat Joan abans, vam intentar fer una llista unitària de tots els partits d'esquerres. Nosaltres, cap allà al mes d'octubre i novembre, vam estar pensant-ho entre totes les persones del nostre col·lectiu i vam començar a fer els contactes. Precisament jo va ser una de les que no vaig assistir a cap de les reunions, però els meus companys sí i companyes, i francament és una llàstima que no s'hagi arribat a cap acord. És una llàstima, perquè tenim un partit de dretes, en tots els respectes, per suposat, i 4 partits d'esquerres. Una llàstima. Hem perdut una oportunitat i volem que quedi ben clar que per part nostra no ha sigut. Vam plantejar que totes les persones que eren dels partits que retiraven i que entre tots els 4 partits elegiren persones independents que estigueren tots d'acord i que donaren la seva confiança a tots i res, no va poder ser. Molt bé ho ha explicat Joan, nosaltres vam començar a fer camí i va ser com a partir d'ahir un grup de persones es van incorporar al nostre grup, no sols estàvem els d'Esquerra, sinó altres persones del poble, incorporacions magnífiques, gent jove, sobretot gent amb ganes de treballar i amb ganes amb idees noves, i nosaltres i ells vam començar a parlar i a partir d'ahir vam arribar a un consens en un programa que poquet a poquet estem desgranant-lo i que al llarg de la campanya electoral anirem comentant-ho també. Però jo, abans de centrar-me en uns puntets que m'he reservat del programa electoral, voldria matisar uns quants aspectes. El primer és el funcionament d'un ajuntament. Com volem o com pensem les persones que som de Persimat Esquerra, com volem que funcioni un ajuntament? Doncs és molt senzill, ho dic, igual que funciona una casa. Una casa, la vostra, la meva, la de tots, m'imagine, té una sèrie de prioritats. Vol fer una cosa, la que siga. I què fa? Les persones que formem part d'aquesta unitat familiar la parlem, la comentem, la valorem. Mirem què volem fer, quan, com i què costa, com anem a pagar-ho. Això és el que fem normalment la gent sensata i normal. Així és com volem que funcioni l'Ajuntament. Parlant-ho, parlem-ho. Volem asfaltar un carrer? Parlem-ho. Quan costa? Tenim prou diners? És la màxima prioritat? O és que en l'altra part hi ha una prioritat major? Doncs parlem-ho. Però l'Ajuntament no és una persona. L'Ajuntament són molts. I darrere d'aixòs regidors també hi ha altres col·lectius que també poden dir la seva. Per això, l'Ajuntament que treballa amb els diners i els recursos de tots nosaltres ha de mirar com se'ls gasta i ho ha de mirar amb lupa, perquè després ha de donar explicacions de com es gasta aquests diners i quins recursos, com gasta els nostres recursos, els recursos materials també, no sols els diners. Per això volem un Ajuntament transparent, eficient i eficaç, conforme volem a casa nostra. I vos posaré algun exemple. Per exemple, no és normal que en ma casa, vaig a posar la meua, anem a fer una reforma del que siga, de 2 o 3 habitacions, i que al cap de mig any la tombem, la sole, per a fer-la nova. No té trellat. En canvi, sí que hem vist al llarg de molts anys que, per exemple, han asfaltat un camí i que al cap de 4 dies
per posar un exemple, 4 dies, 4 setmanes, 4 mesos, ja estan foradant-lo novament i ficant parxes altra volta per ficar una tuberia o per el que siga. Escolteu, això és falta de planificació, crec jo en ma casa no ho faria. Per què en els béns de tot el poble es passa això? Doncs perquè alguna cosa està fallant. I falla l'Ajuntament, clar. Carrers acabats d'asfaltar que estiguen apedaçats. Doncs no ho entenem, no ho entenem. Altre exemple, per exemple l'escola, que ja em fa referència, però és que jo soc sensible, molt sensible a el que passa a l'escola, i ho he de dir. I ho he dit on tocava. S'ha dit en l'escola i s'ha dit en el ple. Per això tenim el nostre regidor, que fa les aportacions en l'Ajuntament, on que és on correspon, queixar-se i fer aportacions. I nosaltres l'hem dita. Hem dit quina és la solució. Resulta que tenim un menjador amb barreres arquitectòniques. Jo actualment tinc un alumne en cadira de rodes. No es pot quedar al menjador, o si es queda ja tenim faena. Però és que a més, què passa? Que ja s'ha licitat. Ara diran, no, això ja està solucionat. Error, no està solucionat. Perquè la conselleria va a fer el menjador en un lloc on torna a llaure barreres arquitectòniques i on els xiquets per a passar dels edificis de l'edifici nou han de creuar tot el pati i banyar-se en els dies de pluja. I després pujar unes escales. Això per a mi i per a molta gent és fer parxes. Per què? Perquè possiblement ho faran, canviaran la capa de la teulà, podrem recuperar algunes aules que estan abandonades i que no les poden gastar. Però els xiquets, quan tinguen aquest menjador, aniran els dies de pluja banyant-se i pujaran en unes escales, que sabeu quines escales estic referint-me, val? El menjador actualment està preparat per a construir-lo per l'accés de la porta de fusta, que diguem, de l'avinguda Font Menor, entrant a mà dreta, que és on antigament posaven les urnes per a votar també, no sé si en recordeu. Doncs ahir van a fer. Clar, els xiquets han de vindre de l'altre edifici i pujar per unes escales. Un problema. Parxes. Estem d'acord i no sóc l'única, n'hi ha més professorat que està en contra també. Però jo ho he dit on tocava, i ho he dit en l'Ajuntament. Un segon aspecte que vull destacar, que són maneres de fer les coses, és creure que l'Ajuntament, creure perquè m'ho crec i perquè és així com ha de ser un Ajuntament ha de donar, és un servei públic. L'alcalde o l'alcaldessa no mana. Aquesta paraula és horrible, manar, no. Nosaltres no volem ni manar ni que mane ningú. Volem que l'alcalde o l'alcaldessa governe o gestione els recursos i els diners de tot el poble i escoltar. Això avui en dia no es fa. Per què dic això? Doncs mira, quan a voltes vas pel carrer, inclús algunes persones de les que esteu així s'heu dirigit a mi i altres persones del col·lectiu i em pregunten: i xica, i tu per què estàs clavant-te? Imagineu quin mal de cap. I ara tot això és un problema. Per què? Perquè esteu clavant-se en política i tal. I clar, m'ho intentes explicar. Doncs res, en alguna cosa sí que tenim raó. La veritat és que fàcil no és estar en política, perquè facis el que facis sempre tindràs gent que està a favor i gent que està en contra. El que passa que moltes voltes tampoc tens possibilitat d'explicar ni el que penses ni el que vas fer. O a voltes n'hi ha persones que tergiversen allò que tu estàs intentant explicar. En el cas que ens ocupa, doncs què passa? Que el poses a treballar i vas fent i cada vegada eres més conscient de les mancances que té el poble. I vas implicant-te, i ara això, mira, es podria fer això, ara es podria fer allò. Quina llàstima. I vas implicant-te i al final és quan dones el pas i dius: che, anem a intentar fer això, anem a intentar, parlem en un grup de joves
que volen implicar-se i que volen potenciar l'esport a xiquetes, que no n'hi ha res per a xiquetes o quasi res, o volen fer això. Sí, doncs anem avant. I al final trobes un col·lectiu de gent que està il·lusionat i amb ganes de tirar avant i tirem avant. Doncs estem per això. Estem perquè volem treballar per CIMAT, per res més. I el que pense que estem així per aprofitar-se, doncs no, tots tenim treball i no ens fa falta l'Ajuntament, ni el silló, ni ser alcaldes, ni res. Volem simplement canviar coses, millorar-les, algunes que pot ser que es facin bé, i sobretot altres que no estan fent-se, tirar-les endavant. El tercer aspecte que vull parlar és el de la igualtat d'oportunitats. És cert que coneixem altres pobles, coneixem altres maneres de funcionar per ahí i veus que en altres pobles els xiquets i les xiquetes tenen una sèrie d'activitats, les persones majors, la gent jove, la gent malalta o la gent sana, tenen una sèrie de coses que si no les tenim. En CIMAT no les tenim. I nosaltres ens preguntem, i per què no les hem de tindre? És que CIMAT no s'ho mereixen? Clar que sí. I per això vos poso uns exemples. Per exemple, n'hi ha pobles que des de fa molts anys, n'hi ha voltes que dius no n'hi ha res per descobrir, n'hi ha voltes que sí, n'hi ha voltes que no. Però, per exemple, l'escola matinera funciona en molts pobles, que consisteix en ajudar a pares i mares que treballen i que se n'han d'anar de bon matí, doncs n'hi ha l'Ajuntament en qüestió, s'encarrega d'arreplegar estos xiquets i tindre-los ben protegits en una sèrie d'activitats fins que comença l'hora d'anar a classe. I això, per què no ho té que tindre CIMAT? Que ningú vol? Perfecte. Si n'hi ha necessitats, l'Ajuntament ho pot cobrir, anem a fer-ho. Si el poble del costat ho fa, per què no ho ha de tindre CIMAT? Per exemple, el voluntariat per ajudar a famílies amb persones malaltes, amb persones que viuen a soles, amb persones que tenen alguna deficiència o una discapacitat. Doncs n'hi ha voluntariat per tot arreu. CIMAT ho pot promoure, clar. Segur que n'hi ha persones que li poden dedicar part de les seues hores a ajudar als seus veïns i veïnes. Això ho pot regular l'Ajuntament? Clar que sí. Ho fan els altres pobles. CIMAT també ho pot fer. És bo? Clar que sí. Doncs anem a fer-ho. Vull dir, idees n'hi ha moltes. Una altra, per exemple, jo conec un poble que n'hi ha voluntariat per ajudar a xiquets que tenen pocs recursos, xiquets i xiquetes. A partir de les 5 n'hi ha ajuntaments que s'encarreguen d'un grupet de xiquets d'ajudar-los a fer els deures, d'ajudar-los a fer activitats, de portar-los. Per què? Doncs perquè potser viuen en una família un poc desestructurada. Li s'ha d'ajudar a aquests xiquets. Aquests xiquets no tenen ninguna culpa de res. Ajudem-los. Això ho pot fer l'Ajuntament? Clar que sí. Doncs anem a fer-ho. I així n'hi ha moltíssimes iniciatives. Pues res. I la segona part de la igualtat d'oportunitats ja no és d'un poble respecte de CIMAT, sinó inclús dins del mateix poble, dins de CIMAT. N'hi ha discriminacions, clar que n'hi ha discriminacions, perquè n'hi ha persones que se'ls exigeix una cosa i altres no. Doncs jo crec que això és injust, ho creguem, i crec que això s'ha de millorar, perquè, no sé, per ficar un cas, perquè n'hi ha persones que tenen un garatge, per ficar un cas, tenen un garatge i paguen el seu igual i altres no. Per què? O tots o ningú, així n'ha de clar, o tots o ningú. I això és el que estem reivindicant també. I podria ficar més exemples. Seguint un poquet en el que havíem parlat Anna i Llum, vos diré que volem un municipi emprenedor. Un municipi emprenedor, i per això el que tenim que fer és
potenciar les nostres fortaleses. Les nostres fortaleses són el monestir, la xara, les sendes, els paratges naturals que tenim, les fonts naturals també, etc. Tot això ho hem de promocionar i ho hem de potenciar. El turisme s'ha de quedar així. És una llàstima que centenars d'autobusos que venen al llarg de tot l'any, pràcticament no se'n queda ningú a dinar. Ningú. Això és cert. I n'hi ha persones que porten una espècie d'estadística de la quantitat d'autobusos que venen al monestir i que després se'n van a dinar o a Cullera o a Gandia, perquè n'hi ha algú que s'encarrega de dir que no entren des del poble. I això, anar-se'n o entrar des del poble i estar en els restaurants i bars del poble significa riquesa per al poble i llocs de treball. I això n'hi ha que canviar-ho, però ja. I aquelles persones que estan manipulant això, n'hi ha que donar un toc d'atenció i sobretot canviar-ho. I això ho ha de fer l'Ajuntament. Una altra cosa que pensem